A veure, els últims anys el que tenim és que s'ha aguditzat i s'ha com carregat a la gent més pobra el que seria el cost, que se suposa, o que diuen que és un cost, l'educació, que teníem un sistema públic que havia costat bastants anys de guanyar, que és un sistema laic, democràtic, en què tots els infants suposava que tenien igualtat d'oportunitats per seguir dins d'un sistema educatiu que els anava agafant, recuperant, formant, i teníem oportunitats d'arribar a la universitat i doncs, per tenir un futur més digne laboralment o complir les aspiracions personals que tots els infants tenen i totes les famílies tenen per millorar la qualitat de vida en les feines i en la cultura mateixa del país, millorar culturalment, interessar-se per els diferents idiomes, per la ciència, i em semblava que això s'havia aconseguit amb uns anys de just després del franquisme, i semblava que amb esforç de molts anys s'havia invertit en educació, que feia molta falta, però amb l'arribada de la crisi i suposo que amb uns plans que hi ha internacionals de privatitzar i de... Doncs s'ha volgut minar i fer retrocedir i treure i privatitzar les escoles del sistema públic que teníem i que funcionaven relativament bé amb les seves deficiències, però que anaven fent. I aleshores, en els últims anys de la crisi, això s'ha vist molt més aguditzat i s'ha fet un retrocés molt més greu, perquè directament han anat a retallar els diners, la inversió que es feia en l'educació, doncs s'ha vist molt minvada. Aleshores, els centres no tenen per pagar despesa corrent o per pagar materials o projectes educatius específics, i aleshores tot això ho han d'assumir les famílies, o ho estan assumint les famílies cada cop més. Paral·lelament hi ha una agressió en els treballadors de l'educació pública per fer-los treballar més i cobrar menys. El tema del funcionariat està cada cop més precaritzat, vull dir, volen eliminar-lo, cada cop seran menys funcionaris i més gent que estarà en precari, més docents, que estarem treballant en pitjors condicions. I això s'ha vist concretament, i per això hi ha hagut les últimes mobilitzacions, en temes d'increments de ràtios a les escoles, s'ha passat amb més infants per aula, increments d'hores lectives del professorat i reducció de les hores de preparació de classes, reducció dels sous i reducció del temps que tens per preparar, per coordinar, en el cas dels interins, no? En aspectes concrets. I això és una ofensiva directament cap a l'escola pública, i aquí ens veiem afectats amb aquest tema. També ens veiem afectats amb el tema de la llengua, per exemple, que és que volen liquidar-lo. En el cas de l'Estat espanyol té una obsessió amb aquest tema, i a les Illes i al País Valencià, doncs, i ara a Catalunya, estan fent decrets cada cop més agressius per minar la normalització lingüística que hi ha en aquest país, o la immersió lingüística que hi ha en el país, i tot això doncs, ens va afectar a l'educació. I fins ara, els docents més precaris, els que tenien menys hores de feina, els que estàvem treballant en pitjors condicions d'estabilitat laboral, vull dir que no estàvem un curs sencer o que érem substituts i que estàvem 15 dies, que estàvem 20 dies, un mes, o canviàvem. Doncs això ho han anat reduint el temps de feina d'aquest professorat i reduint-li el salari, de manera que molta gent també s'ha vist fora directament, o sigui, no els han contractat, o durant molts mesos han quedat sense feina i s'han hagut de buscar altres feines, i hi ha, contra el professorat, hi ha una agressió molt forta. Però contra aquest col·lectiu més precari, diríem, no contra el funcionariat estable que porta 30 anys, contra aquest col·lectiu només els han tret les pagues extres, però encara de moment no veuen el moment de barallar-se, em sembla. De moment ha sortit aquí el malestar, i també ha sortit molt entre les AMPAs i entre les famílies, perquè veuen que sí que l'educació pública està patint en qualitat, està fent baixant en la qualitat. Per exemple, no només en les despeses que han d'assumir els pares, de materials, de pintar les escoles, d'arreglar els patis, que això està passant també, sinó també en la privatització de molts serveis que abans eren el menjador, era l'Ajuntament pagava tota la despesa de dinars de menjador. Ara això també la partida s'ha vist reduïda, moltes AMPAs no estan cobrint això perquè no arriben les partides de l'Ajuntament. I després, els serveis externs, no, els casals, les vacances de Setmana Santa i les vacances de Nadal, doncs hi ha uns serveis externs que cobreixen, o sigui, hi ha uns casals externs a l'escola que cobreixen en el fons és una necessitat educativa, no pots deixar els nens al carrer. Bueno, doncs hi ha unes empreses privades que estan gestionant això, o els mateixos menjadors són empreses privades que hi porten el menjador. I amb això pot passar que les biblioteques
puguin ser també gestionades per empreses privades. O sigui, un procés realment de fragmentar tot el que és l'educació, tot el que afecta l'educació, des de les bressol, que les bressol estan patint una agressió molt forta, fins a la universitat, i aquests petits fragments de parts de la vida, doncs les vacances, el menjar, això ho farà, no és educatiu, no és l'escola, això ho fan en empreses privades, i per aquí es comença. Un altre tema, per exemple, que afectaria als cicles formatius de grau superior, la formació professional, són les pràctiques duals, que diuen que és que les empreses puguin tenir accés a formar directament a l'alumnat i donar-li unes pràctiques molt més àmplies, que puguin fer pràctiques pràctica i formació alhora, i que això compti com a que siguin docents, però que no, o sigui, que siguin les mateixes empreses que facin docència en aquesta gent de formació professional. Que alhora, la formació professional des de l'any passat pateix una privatització que no és encoberta, és directa, que és, han de pagar taxes, una taxa de 360 euros, que no existia abans, no havien de pagar taxes als alumnes d'FP, i ara se'ls ha imposat aquesta taxa, que sumada al material de diferents mòduls pot ser bastant important i bastant difícil d'assumir a la llarga, perquè això es preveu que pugui anar incrementant-se any rere any, com ha passat amb les taxes universitàries. Aleshores, jo crec que no podem veure el problema de les lluites amb educació de manera molt fragmentada, La universitat, que la universitat porta una lluita molt potent a través del seu alumnat, a través del seu professorat, amb el tema de Pla Bolonya, que va ser molt important, que dictat des d'Europa van implementar una política absolutament neoliberal a la universitat. I això també ho patirem, i ho patim, i ho estem patint ara, a la primària, a la secundària, a les bressol, amb aquesta voràgine privatitzadora i aquesta voràgine de fer l'educació no com una cosa integral per la formació de les persones, perquè siguin més lliures, perquè sàpiguen més coses, sinó per l'ús, pel mercat, pel meu consum i per l'ús que em pugui fer després les empreses privades per seguir amb la mateixa ruta en el sistema capitalista. I és una qüestió de classe, bàsicament, és un problema de classe. Bueno. Una de les coses que va aprovar Catalunya és la llei, la LEC, és la llei d'educació de Catalunya, al Parlament, i això va minar molt la democràcia en els centres, democràcia interna, perquè el claustre abans d'aquesta llei tenia molt poder, tenia més poder, i en assemblea de professorat es reunien i decidien coses interessants pel centre, doncs com hem d'enfocar tal matèria, què volem fer d'aquests, com millorem aquest grup, on els podem portar, i el claustre tenia un veritable poder de decisió. Però això va ser una de les primeres coses que van voler eliminar. I ara és el director i el consell escolar el que dirigeix els centres, i l'únic que fan és de correa de transmissió directa de les polítiques educatives del govern de torn. Aleshores, abans crec que hi havia una participació més gran per part de tot el professorat, es podia decidir d'una manera més horitzontal, més democràtica, i, home, abans tampoc és que tiressin flors a l'educació pública, i va costar molt a nivell d'inversió millorar els centres educatius i obrir-ne de nous, però penso que ara l'agressió és molt bèstia, o sigui que en pocs anys ens podem quedar sense escola pública, que sigui una escola assistencial per la gent que no tingui absolutament res, perquè la resta mirarà de fer-s'ho per pagar escoles privades o concertades, que és el model de Convergència, escoles en què el govern de la Generalitat et paga la part de la matrícula a les famílies i les famílies paguen una altra part, no és que siguin gratis aquestes escoles, i el professorat l'assumeix també la Generalitat, o sigui, els diners pels professors d'aquestes escoles concertades els assumeix l'Estat, però és un model que vol, bueno, que crec que és l'aposta de Convergència, que és desresponsabilitzar l'Estat o el Parlament o el govern que tinguem democràtic escollit d'una cosa com és l'educació d'un país. O sigui, això no queda a les meves mans, no vull gestionar-ho, vull que ho gestionin escoles concertades amb els seus criteris pedagògics, que poden agradar-te més o menys, però que no són per tothom, no són igualitaris, no tothom hi tindrà accés, o no són laics, per exemple, o en molts casos. No és una política que el Parlament pugui controlar i dir, mira, farem això, això i això, sinó que, mira, a cada centre podrà escollir, triar les famílies que volen, no tots els centres concertats tenen una ràtio d'immigrants, per exemple, com la té la pública. Clar, i són desavantatges que una sobre l'altra pesen. No sé, respecte a ara, jo crec que és una cosa molt accelerada de voler minar l'escola pública a través dels seus professorats, crear malestar, reduir els recursos materials necessaris per dur a terme l'activitat diària, la llum, els equips informàtics, els
O sigui, això és una escanyar a la pública. I jo crec que sí que hi ha una... Huele! I jo crec que sí que hi ha una política premeditada de fer això. I que no sé d'on ve, de l'FMI, de les polítiques europees o de qui vulguin, però no els interessa la cosa pública. El que és la pública no els interessa. Això és una cosa d'abans de la Segona Guerra Mundial i ara s'ha acabat aquest model. Eli, en primera persona, com t'ha afectat durant l'últim curs o els últims curs tot això que expliques? Doncs a mi m'ha afectat de que, per exemple, jo tenia una vacant de mitja jornada i cobrava tot l'any, bueno, les vacants de... Bueno, clar, no. És que clar, no m'ha... Bueno, una cosa és aquesta. Tenia una vacant i l'any que van fer les retallades vaig passar d'estar vacant a tenir una substitució per maternitat d'una noia que aleshores ja no... Quan tens una substitució no cobres el mes de juliol, això és una de les coses que van aprovar l'any passat, i per molts mesos que hagis treballat abans, havies treballat 12 mesos o 9 mesos durant l'any i tenies dret al juliol, això els substituts. I això ho van retirar l'any passat, per exemple. Ara, a més, això no m'ha afectat a mi personalment, però això ha afectat a molts companys, de professors i mestres, que els contractes de substituts i d'interins ja no es fan per la totalitat de la jornada, sinó per una part inferior i amb inferior salari. No els hi compten les hores de pati, de vigilància, no els hi compten les hores de coordinació, d'organització de les activitats, no, si estaves substituint a un càrrec directiu o cap d'estudis, no tenies les seves hores, no, abans sí, les tenies, no feies de director, però tenies aquelles hores i comptaven com a salari i tu et podies organitzar les classes. Ara això s'ha eliminat i no... Treballes en una situació molt més precària. Treballes, vas allà, hola, què tal, soc la substituta de... Vens un dia, fas les classes com pots i te'n vas. I un altre dia tornes. I a més les substitucions les han fet esperar 2 setmanes. O sigui, no tenen a l'escola els nens una mestra quan es posa malalta, al cap de 2 dies ve una professora, sinó un professor, sinó que s'han d'esperar 2 setmanes a que arribi algú especialista en la matèria o algú dels infants. Clar, això baixa la qualitat. Amb això és una cosa que els pares s'han posat molt, molt durs. Bueno, i reduccions salarials, sobretot. Ens han retallat pagues, que són salari guanyat durant l'any, doncs això, les pagues extres, per exemple, eliminades, i la paga de juliol, del cas dels interins, és bastant greu. Juliol i agost. Jo he treballat en una escola d'art i disseny, que no és molt representativa, perquè és una escola molt petita, hi ha poques escoles d'art, tot i que són una mica oblidades de l'administració, però també per ser oblidades no els hi ha tocat massa el rebre. O sigui, amb això ha tingut un avantatge, perquè és un col·lectiu petit i bueno, poden... no estan tan afectats, no és un institut molt gran i no m'he vist afectada realment. Bueno, sí, en increment d'alumnes a classe sí, en increment d'alumnes a classe s'ha vist. Tenim menys grups i més alumnes per classe. Si abans, no sé, en aquestes escoles havia arribat a tenir 10 alumnes. Sí, a la tarda, per exemple, que són cicles, són FP i cicles formatius de grau superior i fan classes a la tarda. Doncs a la tarda els grups eren molt petits, 10 alumnes, 15, i això era una meravella. Però aquest any jo ja n'he tingut grups petits. Tenia 30, 20, 25. Bueno, jo porto 7 anys i aquest curs espero començar el 8è, però no se sap molt, perquè ara sí que tenim una incertesa de si hi haurà prou places per cobrir, bueno, per donar cabuda a tots els professorat interí, que en el meu cas soc interina, no tinc plaça fixa, és una figura que va cobrir substitucions o vacants que hi ha als centres educatius. I aleshores són places reservades per funcionaris que tenen la plaça fixa i els interins anem circulant per diferents centres cobrint aquestes places. Aleshores, jo faig 7 anys que estic així, he passat 2 oposicions, que bueno, les oposicions serveixen per regular aquesta precarietat laboral que tenen els interins, és a dir, interins que fa molts anys que fan d'interins, finalment, quan el govern convoca oposicions, accedeixen i tenen la plaça fixa. I això, gràcies als anys d'experiència que tenen d'interins, doncs, aquests processos han servit per regularitzar aquesta precarietat que hi havia. En els darrers anys, a part de comunicar que no hi hauria més oposicions, és a dir, que la precarietat en l'educació, en la docència, continuaria en el futur, s'han empitjorat les condicions de treball que teníem. Jo vaig començar treballant i eren 22 hores lectives, ara en fem 25. I s'han reduït les hores de preparació de classes. És a dir, el que han fet és incrementar les hores de docència, incrementar el número d'alumnes que has d'atendre, el número d'alumnes per classe, per aula, i baixar el salari.
En el cas dels interins, a més, que és el col·lectiu que han perjudicat més, és el col·lectiu que han anat empitjorant més les seves condicions de treball, els han fet que les seves substitucions, els seus interinatges, fossin per menys jornada que la jornada ordinària. És a dir, estan contractant interins pel 86% de la jornada. No el 100%. Per què? Perquè no els hi paguen les hores de coordinació, les hores de pati de vigilància, les hores d'atenció a l'alumnat, que no és estrictament la classe, només paguen la docència, la classe que fan els alumnes o l'atenció que fan directa com a mestres de l'aula. Però no paguen totes les hores que es fan de coordinació, de preparació de material o d'altres temes. I això, en el cas dels interins, s'ha vist agreujat també perquè s'han reduït molt el nombre de jornades que donaven senceres. O sigui, ara sempre es contracta gent per mitges jornades, per terços, intentant escatimar aquestes hores a la gent, als interins sobretot. Què més ens han escatimat? Doncs els temes de les substitucions, que abans era ràpid o a més número de persones de la llista entrava a treballar perquè les substitucions eren més àgils, que els dos dies tenies un alumne que tenies una baixa era substituït per un altre mestre, i ara això s'ha allargat 15 dies. Clar, això vol dir menys gent circulant donant feina, perquè no entres a la llista perquè s'esperen i aquells alumnes estan sense mestre durant 15 dies, per exemple. Què més? Retallades salarials, no cobrem el mes de juliol, això ja ho van eliminar. Per molts mesos que treballin, abans hi havia, crec que eren 9 mesos, amb 9 mesos treballats durant l'any tenies dret a cobrar el juliol, si feies un curs de formació que el feien i tenies. I ara ja això s'ha eliminat. D'una banda, el primer és la manca de feina que hi ha hagut, que molts companys no han treballat, han treballat molt poc aquest any. Companys que havien treballat tot el curs l'any passat i durant molts mesos, molt seguit, a molts centres o amb un centre perquè agafaven bones baixes o li durava bastant el contracte. Aquest any han agafat jornades molt més curtes, s'han consolidat mitges jornades, terços de jornades, això són molt poques hores, és molt poc salari, i sobretot hi ha hagut una manca de feina. No, molta gent s'ha quedat sense treballar o ha treballat molt més tard, al maig, al juny, l'han cridat, al maig, a l'abril, l'han cridat per treballar una setmana, 15 dies. I això s'ha notat molt. I després l'altre és no tenir temps d'organitzar res. O sigui, els substituts de les escoles de primària, el dia 12 començaven les escoles de primària. Doncs ells, els mestres d'infantil i primària, estaven allà el dia 12. No coneixien quins alumnes tenien, no coneixien les famílies. Havien d'organitzar la classe amb les fotos que han de posar, els nens, les bates, tot el merder que implica una escola de nens petits, d'una atenció que has de donar a nens de 3, 4, 5 anys, i arribaven les mestres el dia 12, el dia que començaven les classes. Això, per exemple, és una vergonya. Sí, això no es pot sostenir, és horrible. Clar, les mares et venen atabalades, és el primer dia que comença el meu nen al col·le. Ai, mira tal... I ella no coneixia ningú, o sigui, no els hi podia dir, i acaba d'aterrallar. I això és molt dur, la veritat, no és una bona qualitat. I el més fort és que els mestres de Catalunya tenen una vocació molt gran. Són això perquè volen ser això, els hi agraden els nens, s'apassionen i posen moltíssimes hores, fan hores gratis, o sigui, fan hores perquè els hi agrada, perquè ells creuen en l'educació dels nens, no els volen deixar tirats. I això es recolza molt la consellera. Es recolza molt i fa el que fa. Doncs va ser molt difícil, crec, perquè ningú ens coneixíem, estàvem una mica adormits, tothom anava fent, sí que teníem alguns problemes, però no estàvem desperts en aquest sentit, ni actius, ni ens interessava gaire els sindicats, pensàvem, bueno, això ja s'ho faran. No anàvem nosaltres, però l'any passat, al juny, quan sí que es veia clarament aquesta agressió i que es veu que no s'aturarà, sobretot, sí que es van començar a fer els primers contactes, les primeres antenes posades, alerta, anar establint, fent assemblees obertes, dient, mira, hi ha això, no? L'assemblea groga, per exemple, que és una de les primeres coses que es va moure, impulsada pels sindicats, però també hi anava molta gent que no estava a cap sindicat i que estava preocupada per les seves condicions de treball i per si tindria feina o no l'any següent, que era el que preocupava. Doncs vam començar a trobar-nos. I arrel de trobar-nos, conèixer-nos, fer pamfletos, fer cartells, fer vídeos, per exemple, de difusió a través d'internet, on explicàvem la nostra problemàtica, i fer una mena de llista de correu on ens manteníem informats. Aleshores va haver-hi una proposta bastant interessant de començar una vaga a principis de curs, l'any passat, començar una vaga en principi indefinida, intermitent, i preparar-la durant l'estiu i fer-la a principis de curs.
I això va accelerar o va propiciar que molta gent d'altres llocs de Barcelona, no estrictament de Barcelona, sinó de l'àrea metropolitana, sobretot, que havia patit més, que s'activés, que estigués treballant amb els mateixos objectius, que era fer aquesta vaga. Bueno, s'han anat fent moltes coses durant l'any, eh? S'han impulsat assemblees més de zona, cada barri ha tret la seva assemblea groga, s'han fet marxes, s'han fet tancades, que han estat bastant importants, s'ha activat també els pares, les mares, a través de les AMPAs, s'han activat amb els moviments d'educació de les assemblees de veïns, del 15M, i s'han anat treballant amb els sindicats, a poc, i amb més o més èxit de les accions, però sí que és veritat que ens hem vist les cares, ens hem posat cares als noms, i sabem més o menys quina cosa, què hi ha darrere de cadascú de nosaltres i sabem fins on podem arribar o no, bueno, què pots demanar i què no. I una mica això és una llàstima perquè hem perdut aquella espontaneïtat del principi, que no et coneixes i que ets capaç de fer tot per la mateixa necessitat de, hòstia, hem de tirar endavant. I ara això jo crec que sí que s'ha perdut una mica. Ara no som tan valents. En les propostes que fem som més conservadors. Ai, mira, vigila, però aquests no... Reflexiones més de què passarà, perquè aquests no volen, perquè si aquest no sé qui... I això en perd una mica d'espontaneïtat que potser li donava molta força al que teníem al principi, però... Bueno! Què va ser? Això no pot ser, això no pot ser, i el que vaig fer és organitzar el centre meu, on era. L'any passat estava a la Verneda. En el centre era molt difícil fer res. Era un centre molt gran, un claustre de 120 profes, el director manava molt, controlava molt, era un tio que tenia molt acollonit el claustre, la veritat no es podien enganxar cartells, no es podien... I el que vaig pensar és, a veure, si he de fer alguna cosa, ho he de fer al meu centre. Sí, bueno, no sé, és la primera reacció, el primer impuls que tens. O sigui, està molt bé participar en assemblees, que et queden molt lluny, però qui has de moure és el teu claustre, és que es convences els companys que tenen els mateixos problemes que tu, que s'han de mentalitzar o que ja estan mentalitzats, però que has d'anar a una. I aleshores vam fer això, moure el nostre centre, que amb els professors no va sortir bé, però ho vaig provar amb els alumnes i amb l'assemblea del 15M del barri, que sí que va respondre molt bé. Ens vam tancar a l'institut, ells van venir, ens van recolzar, vam fer una moguda, bueno, vam fer una coordinadora de centres, de la Verneda, i vam intentar impulsar-ho a nivell de barri. I moure el claustre, que és això, plantar-li al teu company, hi ha una vaga, la faràs o no la faràs? Què és això? Per què? Mira què et passa, estàs queixant-te tot el dia que et retallen el salari, que no t'han pagat l'extra, i ara què estem fent? Ah, és que pensa que en els claustres hi ha gent gran, que des dels anys 80 està allà i que et diu que tu què has de saber, que jo als anys 80 ja vaig fer les meves coses, i hi ha molta por també, no? La gent és molt conservadora, vol conservar el seu lloc, i no ho fèiem, l'argument era, però és que és igual, tu ja tens el lloc solucionat, tu ja tens el, no et canviarem a tu, o sigui, és que ens és igual, però i els nanos que estem formant? Aquesta gent què farà el dia de demà? Que a més era un centre que feia per mestres d'educació infantil, o sigui, és que teníem a huevo. I, però què farem d'aquests? Vosaltres que els esteu ensenyant a aquests nois? I és això, la responsabilitat de cadascú en el seu centre de treball, que és una cosa que costa molt de fer, és molt difícil perquè és molt... implica... molt a l'altre i d'enfrontar-te moltes vegades amb arguments i és molt difícil perquè aquesta gent la tens cada dia treballant. No es volen seure amb tu a l'hora de dinar o no sé què diuen a les esquenes teves, bueno, però s'ha de fer, el centre de treball és on hem de barallar-nos, no a Facebook o no a... que això també és una desviació que tenim, jo crec, dels moviments socials i les assemblees de treballadors de molts tipus de... Ens pensem que tot ho resolem a través d'internet i de que quedem i convoquem una manifestació i així no és, o sigui, es resol en el centre de treball. Quan fas sortir els teus companys el dia de la vaga i som 30 o 70 i no som dos, perquè no serveix de res ser dos a la teva escola que tanques, saps? O sigui, que fan la vaga. Això no serveix de res, però això costa molt. I s'entén, i moltes vegades pensem, hosti, potser l'estratègia no és barallar-nos en els centres de treball i és muntar coses fora per donar suport als treballadors, perquè la gent té molta por. És veritat, és que hi ha una por real a ser acomiadat, a formar part de llistes negres, i ara més amb el decret d'interins aquest, amb el decret de plantilles que han fet, que el director podrà triar, i està fent-ho, això ja s'està fent sense ser aprovat, podran triar o cessar persones que tenien un número a la llista, funcionaven per una borsa, d'una llista que tu estaves per experiència, per experiència d'anys treballats, per la nota de les oposicions, per mèrits de cursos, quan tenies un número a la borsa de treball, sobretot anys treballats a la borsa, vale? I si havies aprovat o no, doncs també saltaves números i tal. Doncs aquest número no tindrà valor. El director podrà triar, fent entrevistes, com si fos una ETT, com si fos una empresa, podrà triar a qui voldrà. Clar, això
no només amiguisme, sinó és que hi haurà llistes negres directament. O sigui, jo crec que els sindicats avui dia ja tenen dades de que això ha passat. Els hi ha anat gent a dir, mira, m'han cessat per això, que no se sapés, i no ho estan dient, no ho estan fent públic. I jo crec que això és un motiu de dir, mira, fem públic aquestes dades, perquè això és un rebuig. La gent, saber que el teu company l'estan fent fora per una cosa superarbitrària i que s'està carregant la democràcia al centre, doncs és la que primer pot enervar. Però hi ha una idea de no, tranquils, tranquils. Tranquils, que amb la independència i el... Com es diu això que volen fer? El referèndum? Amb això ja tenim tot il·lusionat. I no, o sigui, no sé. Bueno. A veure, d'una banda hi ha un voluntarisme molt gran, eh? I això del professorat, i això es supleix molt la mancança o la mala llet que tens per, ostres, mira, només em contracten el 85% de la jornada. Escolta, no vindré a les avaluacions, això... No ho fa cap mestre, els mestres van a les avaluacions, es preocupen de què. A veure, molts mestres es preocupen d'això i d'altres no, d'altres han dit, escolta, jo no em poseu aquesta hora perquè no podré venir perquè tinc tanta jornada. No és que sigui, va molt el tarannà de cadascú. El que passa que jo crec que sí que hi ha un excés de voluntarisme i la gent no deixa l'avaluació perquè els nanos, bueno, perquè és un col·lectiu que és sensible, tu no pots, és com les infermeres amb les retallades de l'educació, no deixaran el malalt desagnant-se, vull dir, ja faran hores, no? I amb educació passa una mica això. I els nanos com els afecten? Jo el que he vist en el meu centre és una desídia molt gran, què farem? O sigui, no hi ha futur, o sigui, no veuen sortida, haurem de marxar, és l'únic que diuen, haurem de marxar, no sé on volen marxar, perquè tampoc veig que hi hagi masses coses a fer, però... No estan esperançats i tampoc tenen mala llet. No hi ha cap... Això que diuen, no, és que feu política a les aules, és mentida, no hi ha, hi ha zero política a les aules, la gent està molt desmobilitzada i els alumnes amb desídia, jo crec que ho viuen. Són els grans, o sigui, s'acostumen a tot. Ah, això ens ho han tret? Bueno, és desídia pura. No sé, no hi ha mala llet, jo crec, no sé. És el que he vist. I que en pitjora l'educació, la qualitat? Sí, els hi dius, mira, això no ho puc fer, no podem fer la sortida perquè... Aquest any vaig així, m'han pagat això, no, tu els hi expliques. Vale. O sigui, es posen al teu lloc, saps? Diuen, bueno, ja. En comptes de barallar-se, no? En comptes de dir, pues vale, vamos, ¿qué hacemos? ¿Qué hay que hacer aquí? Jo crec que no els hem transmès cap model, tampoc, eh? Perquè si tu en els centres dius... No, jo ara m'he quedat molt parada perquè tinc una nena i anem anat a les escoles a inscriure la nena ara, no? I totes les escoles, amb el seu programa era, no, fomentem la participació dels nens, l'assemblearisme, tenim una assemblea de delegats. I penses, ostres, molt bé, no, això, però en el vostre claustre no hem defensat la democràcia. O sigui, en el nostre claustre està inhabilitat democràticament, no hi ha assemblea de professorat i per tant és tot com una màscara, o sigui, no és real, tu estàs ensenyant, venent una cosa i... Tu no l'estàs practicant, i això ho veuen, o sigui, ells saben que tu no et barallaràs, que tu no et trencaràs la cara, i això ho veuen. I aleshores et diuen, ah, vale, fan la mateixa, o sigui, ells fan el que tu fas, bueno, el que la societat fa, i et veuen amb desídia, fan amb desídia, i és el que tenim. Bueno! Jo penso que no, que volen gent que no sigui contestatària, que no sigui crítica, que vagi a consumir. O sigui, que sàpiga fer instrumentalment les coses bàsiques que calen per anar a buscar una feina i sortir-se'n en aquella feina de manera instrumental, però no volen pensar. No volen saber de literatura, ni de filosofia, ni de pel·lícules que et facin sentir ni revoltar-te, ni de quan ets adolescent, aquella passió que tens on la cremes, vés al gimnàs, saps? No vagis a cremar contenidors, vés al gimnàs. O sigui, jo crec que és una... sí, és foment d'un consumista apàtic, que anirà passant a la vida, anirà passant, anirà consumint i no li importarà gaire que hi ha al voltant seu. I de fet, jo sí que veig que són bastant egoistes entre ells i competitius i això, no ho sé, perquè jo no tinc tants anys, em sento molt més identificada amb els alumnes que amb els professors, moltes vegades, no? Em sento de la seva generació més que de la de més grans, però, i crec que som una mica com ells també nosaltres, i no sé sortir-ne, com sortirem, però sí, apàtics total. Instrumental, eh? O sigui, saber fer com funciona el Windows. No com són els programes informàtics i que hi ha un programa matemàtic darrere que algú desenvolupa i que a més es pot desenvolupar col·lectivament amb altra gent. No, tu ens ensenya'ls i obrir la finestra del Windows, saps? És absurd, o sigui, hi ha gent que no sabrà fer res, no sabrà trobar solucions als problemes. Només
obrir la finestra del Windows. O sigui, abans eren treballadors manuals d'apretar el tornillo en la fàbrica fordista. Ara, no ho sé, ara és apàtic consumista que només veu la noia que es vesteix com el Zara o el nen que va monopatí. Bueno, no, a veure, saps? I és així. Home, la mateixa, això que et deia, la mateixa dinàmica de no donar poder al claustre, per exemple. L'assemblea de professors no té cap... Simplement vas allà, desenvolupes la teva feina i te'n vas. No hi ha solidaritat entre els professors. Escolta, què t'ha passat a tu, això? I com ho has vist? I per què no li diem a tal que no sé quantes? O per què no ens vinculem amb el barri perquè hi ha una associació que està treballant? O sigui, establir vincles amb la gent a nivell social. O sigui, què està passant en aquest barri? No trepitgen carrer els nens a les escoles, no surten. Estan a l'escola i fan això. O sigui, la dinàmica que tenim de formar. Vas amb el teu no sé què, amb el teu PowerPoint, poses, passes el PowerPoint, apunten, examen, o bueno, hi ha qui ho fa més participatiu, però tot és la mateixa història. No estàs lligat als problemes reals. No estàs lligat a què li ha passat al teu pare, per què l'han acomiadat, treballar amb el tema dels zeros a classe, no sé, o què passa en aquest barri. I aleshores és això, com si fos una peça aïllada de la vida. No estàs educant-te per ser al marge de la vida. La vida forma part també de l'educació, ho hauria de formar. A veure, l'assemblea groga és la comunitat educativa que es diu pares, alumnes, associacions de mares i pares, associacions d'alumnes, des de la universitat a les Bressol, associacions de mestres independents, docents del Granollers, o l'assemblea d'interins, està dins de l'assemblea groga. És tot un grup de gent que està lluitant en defensa de l'educació pública en el país. És tothom que vol lluitar per l'escola pública i per la millora de la qualitat i de les condicions de treball pot formar part i és de l'assemblea groga. Això ha costat una mica d'organitzar i s'han estès assemblees grogues o s'han creat assemblees grogues a diferents barris de la ciutat o a diferents municipis i cada municipi té la seva assemblea groga. I ara s'està fent un protocol, fins i tot, de... per ser assemblea groga, què som? Un ideari, no? D'uns principis de som això. I per vincular-te doncs, has d'estar alerta amb aquesta pàgina web, a les mobilitzacions anar una, centralitzar tal, posar una pancarta a l'escola que ens identifiqui com que nosaltres som groga, som escola groga, o som tenir un tauler d'anuncis on anar informant de les diferents convocatòries. I és un moviment vinculat als mestres, als alumnes i a les associacions de pares i mares o dels veïns. És tothom. O sigui, no hi ha, hi ha gent afiliada a sindicats, hi ha que no, i és tothom que vol lluitar per l'escola pública, per l'educació. Cada assemblea de barri decideix com, és molt assembleari, o sigui, tothom es fan les propostes, queden un dia a la setmana o cada dues setmanes, veuen com està, fan una radiografia de les escoles del barri i diuen: ah, doncs a nosaltres ens falta tant mestre i fa 15 dies que encara no en tenim. A nosaltres encara tenim barracons, no? Aquí a l'Univers és una escola de Gràcia que estan en barracons des de fa 5 anys i encara no està prevista construir l'escola. Doncs els barracons, que és un problema que tenim bastant greu a la ciutat també, que hi ha com 1.000 alumnes escolaritzats en barracons a diferents centres de la ciutat, a diferents barris. Doncs millorar, intentar millorar a nivell de barri, a nivell de poble, aquestes condicions precàries de l'ensenyament. Aleshores decideixen fer mobilitzacions al districte, o a la plaça del districte, o a fer unes tancades, o el que sigui, coordinats tots. O sigui, intenten coordinar-se a l'Assemblea Groga General, que és la coordinació de les diferents assemblees locals. I els principis... I per mi no valen solucions parcials que només afecten a... que només afecten a unes classes socials, o un credo determinat, una ideologia concreta, no? Per exemple, podria haver-hi una escola privada comunista que a mi m'encantaria portar la meva filla. Vale, però això no és una solució per tota la comunitat, no és una solució per tot el país, que som gent diferent, de classes socials diferents, que tenim idees diferents, però que ens hem de posar en comú, que hem de viure conjuntament i ens hem de posar d'acord, i hem de tenir com a mínim una base des de la qual fomentar aquesta convivència i aquesta igualtat d'oportunitats. I per mi l'escola pública és això. I crec que molts professors que ara estan a la pública van entrar creient en això, creient en aquesta idea, i ara no, ara ningú defensa com a principi l'escola pública. La defensa és com a, sí, que jo treballo i vull defensar el meu, que no em retallin, que no sé què, però no com a principi de societat. Necessitem una sanitat, igual que necessitem una escola pública. No sé. A veure, és que la idea de som classe mitja ha fet molt de mal al país. No, a veure, la gent es creu part d'una èlit o millor que l'altra.
i els seus fills també han de ser millors, han de tenir més oportunitats, han de ser més guapos, més relacionar-se amb no sé qui, i això és veritat, molta gent del país s'ha cregut aquest discurs neoliberal individualista de jo vino per lo meu, per la meva família, i la comunitat, el bé comú, la resta de la gent, el poble, que som tots i que tots hem de conviure en una mateixa zona i compartir recursos, compartir o redistribuir recursos, això, no, això ja no ho valoren, o sigui, estan en la lògica neoliberal que dèiem abans, i per tant, sí, retiren els nens de la privada, el posen a escoles de l'Opus i de no sé qui. Bueno, és una opció que té aquesta gent, però jo no crec que sigui majoria, i crec que amb la crisi, a més, aquesta gent està fent retirada d'aquests principis, perquè no poden ells assumir això tampoc, no poden assumir aquesta despesa dels seus fills. O sigui, aviat no tindrem una universitat com la que jo vaig anar. No hi haurà, hauré de pagar 3.000 euros al curs, 5.000 euros al curs de la meva filla quan ella hi vagi. Qui podrà anar a la universitat? Oblidem-nos. I això potser passa amb la secundària, segurament passarà. Amb la primària no crec que s'atreveixi, però amb la secundària segurament passarà. Escoles d'èlit i merament assistencials i de, bueno, tinguem-los ocupats aquests, pintando paredes, perquè si no què farem aquest jovent? Però ja està. I sí que és veritat, si la classe mitja, aquesta que diuen, renuncia a la pública, s'ha acabat la pública. Jo crec que encara hi ha molta gent d'aquesta progre, que encara conserva una mínima dignitat, i escolta, que això com a situació de col·lectiu ens interessa mantenir-ho. Nosaltres hi perdrem si perdem l'escola pública, i per això encara estem. Si quan hi renunciïn del tot, s'ha acabat. S'ha acabat perquè pels pobres els és igual, pels pobres hi ha les guerres. Ja està, muntaran una guerra i s'ha acabat.